aquest cas, en aquest vídeo, explicarem com funciona la carpeta del segon trimestre i del tercer. Ja veureu, ara vos explicarem més deteniment. Sobretot és important pel segon i aprendrem un nou concepte que és carpeta de metaliteratura i que ara podreu veure pas a pas, que ja ho teniu penjat, però així ho podrem veure per passes i per qualsevol dubte que tingueu, d'acord? Així que anem a veure la carpeta i després resolem. La carpeta literària és una novetat d'aquest trimestre. És una carpeta que, a diferència de l'altra que vareu fer l'altre trimestre, té unes parts obligatoriíssimes en el segon trimestre. És vera que en el tercer trimestre no estàu obligats a fer carpeta, ni tan sols està proposada, sí que la vulgui fer serà un projecte totalment voluntari, però aquesta carpeta té 3 coses obligatòries que haureu d'entregar a mà o de forma digital, ara veurem per què, i està basada en un 80-90% de projectes voluntaris per poder pujar nota tant en el segon com en el tercer trimestre. Però ja veus que quasi tot, com veureu aquí, se basa tot en temes voluntaris. Ara l'explicarem una mica. Fixeu-vos que se diu carpeta metaliterària i vos ho apareix allà, més enllà de la veritat, és a dir, és un material basat en reforçar coneixements d'una mica una manera més lúdica per poder optar a treballs interessants si vos fa ganes. En el principi ja he deixat una foto de narradora de l'època de les Illes de Ginebra i amb una frase que si vos fa ganes podeu comentar, no és obligatori, però sí que la teniu perquè si qualcú la vol reflexionar pot seria interessant. Cert, xerra sobretot de per què escriu i de l'afirmació en escriure. Per jo aquesta oració o aquesta cita em dona molta informació sobre la important que és escriure durant totes les èpoques que treballarem, sobretot a la postguerra, que és de les darreres i de les més importants per a l'activitat. Aquí vos explico el que és aquesta carpeta. Penseu que metaliteratura significa més enllà de la literatura, literatura dins literatura, que és bàsicament el que treballarem a partir d'ara, a partir del gener. Vos diu que és on emmagatzemareu la informació i que la majoria són treballs voluntaris. Les novetats d'aquest tipus de carpeta és que una, o podeu seguir la vostra carpeta de Google Sites o la plataforma digital que triasseu o fer-ho a mà i que és totalment lliure el format. Però, a més, aquesta carpeta ha de tenir un nom. Vull dir, igual que poseu títol en el test de l'activitat, això ha de tenir un nom que vos representi. Si seguiu en la carpeta digital que teniu oberta per tenir-ho tot, perfecte, vos anirà perfecte per estudiar l'activitat. Que en voleu fer una altra també, que la voleu fer mà també. I és més, els projectes voluntaris d'aquesta carpeta les podeu fer en grup si així vos pareix més interessant o vos fa ganes. Recomanació personal. Els que teniu el sites obert vos anirà superbé continuar-lo a l'apartat de literatura i fer una nova pipella que posi projectes voluntaris. Serà més fàcil perquè ho tindreu tot allà. De fet, un dels objectius del Google Sites és tenir-ho tot condensat i poder estudiar i només haver d'agafar sites per estudiar a l'hora de la selectivitat. Els que ho teniu us servirà moltíssim. I també hi ha una altra opció que és seguir fent el que són tasques obligatòries a la carpeta normal, a la que heu seguit, és que ho heu fet a mà, evidentment, seguir la vostra carpeta a mà i fer una carpeta només de tasques voluntàries, digital, a mà. Vull dir, en el final l'organització la feis vosaltres, a mi m'és completament igual, el format i l'organització, mentre estigui lliurat. La meva recomanació, jo, per exemple, personalment faria, continuaria els sites en les obligatòries i em faria una cosa a part per ser voluntàries. O ho faria tot dins els sites o ho faria tot a mà. El que vos sigui més còmode i més pràctic per vosaltres. Al final sou vosaltres qui estudieu i és que haureu de saber organitzar, de ser autònoms amb això. És una petita recomanació. També comento els treballs en grup perquè m'apareix interessant, perquè en aquest trimestre potser vos carregueu un manco de feina i potser fer qualque tasca en grup, primera que pot ser més interessant i segona pot ser més divertit, no? I potser vos carregueu un manco, vos repartiu la feina, m'és igual el nombre de grups, total, en el final l'important que faceu la feina. També és una altra cosa que potser vos podeu plantejar, ja que enguany, com que ho podem fer tot digital, encara que no puguem fer cooperatiu i estiguem a segon de batxillerat, podeu plantejar fer qualque cosa en grup, fins i tot entre classes, si me teniu a jo i et la mateixa assignatura, per tant no hi ha cap problema ni un, sempre que se me notifiqui. És totalment lliure.
Quines són obligatòries i individuals? Les que hauré deixat aquí, que són semblants a les de l'altre trimestre, però amb una mica més de diferència. Fixeu, a l'activitat 1 és molt important que la façeu just en començar el trimestre, i ara vos diré per què. Anem a veure si vos posa preguntes cara A i B, i això és el primer que heu de fer aquest trimestre, i anem a veure les preguntes A i B i l'enllaç que jo us he deixat. He posat preguntes A i B perquè, si veus, he posat dues cintes de casset, la cara A i la cara B, que és bastant significatiu, no? Principi i final, una cara i una altra. Aquí primer vos he deixat un formulari. M'agradaria que escoltássiu aquesta cançó, que és de Sau, és d'una campanya de lectura que va fer TV3 fa bastants anys per fomentar la lectura, i simplement vos demana el formulari que vos transmet aquesta cançó. Si ho voleu fer a mà o ho voleu posar per escrit i no un formulari, m'és igual. El formulari simplement és una guia, no és obligatori fer-lo tal com està aquí. I després vos dona la cara A i la cara B d'una cinta. Aquí sí que és important que aquestes preguntes les contesteu just començar, perquè si no, no té sentit l'activitat, i que vos demana i que a final de trimestre o a final de curs torneu a contestar aquestes preguntes. Aquestes sí que m'interessaria que ho féssiu tal qual quan acabem la literatura. I vos fa 3 preguntes molt simples. Si poguessis definir literatura en les teves paraules, com ho faries? És a dir, pot ser una frase, pot ser una expressió, el que vosaltres vos fagai, el que vosaltres vos transmeti la paraula literatura. Si per vosaltres és el llibre que heu estudiat fins fa 2 dies i empollar, també ho podeu posar. Que és per vosaltres la paraula literatura. Jo vos recordo que ve de la paraula literar, en llatí, que significa lletres, i després vos diu, la literatura forma part de la teva vida diària. No intenteu quedar bé, poseu el que sentiu, perquè si no l'activitat no té sentit. Per tant, no me poseu, la literatura m'encanta, que és una passada. No, si per vosaltres és una porqueria, ho deis, perquè l'experiment consisteix precisament en ser sincers, que vos encanta també. Realistes, per favor, això és molt important, perquè si no, ja vos dic que aquesta reflexió no té sentit, ni el que aprendreu després tampoc. Per vosaltres és una cosa habitual, normal, el concepte que teniu de literatura, forma part del vostre dia a dia, però la veritat, i per què? El sistema educatiu està preparat per fer-te gaudir de la literatura? Creus que les escoles estan preparades perquè disfruteu de lo que nosaltres de literatura intentàvem ensenyar? Heu disfrutat fins ara, en qualque moment? Si mireu en perspectiva des de que éreu petits fins ara, teniu el concepte de literatura associat a el Gaudi? Fàcil, penseu en l'escola, penseu en de fora i penseu quina és l'opinió que vos mereix de manera general, en general. I després, una frase cita una paraula que creguis que tu te representa com a persona. D'aquesta activitat, a final de curs, s'hauria de tornar a fer, a final de trimestre, les mateixes preguntes, veureu que us surten respostes molt diferents, a la majoria segurament. Això són el primer projecte obligatori, s'ha de fer per gener, i després, què més ha de tenir aquesta carpeta? Els comentaris de test. Els que fem a classe, que aquests que són obligatoris, els que entregueu per Classroom sí que els heu de tenir, però és una cosa que, total, l'anireu fent, vull dir que no hi ha cap problema, perquè realment és una cosa que anireu treballant per entregar a Classroom, per tant, simplement és recollir-los i tenir-los aplegats dins un lloc concret. Després, vos deixo 3 comentaris voluntaris dels darrers anys de l'activitat, només la part argumentativa, són textos literaris, per tant, pertanyen a l'opció B, veureu el tipus de preguntes, fixeu-vos que aquí surten coses com identificar metàfores, situacions país tens, un text argumentatiu. Aquests simplement són per si els voleu fer per pujar nota. O per practicar vosaltres, vull dir, al final va vostre, jo vos ho aniré corregint. Després, què més s'ha de tenir de forma obligatòria? La teoria. La teoria, com vosaltres, vos vagi millor. Penseu que és el vostre llibre d'estudi. La teoria la podeu tenir amb els esquemes de classe, és igual si és en fotos, si és en programes que vosaltres utilitzeu, si és amb els vostres apunts, si en voleu ficar d'altres llocs que vos faci millor, i fins i tot, és que la faceu digital, si és el cas, podeu enllaçar els predis i els vídeos, no hi ha cap problema ni un. Simplement la teoria s'ha de tenir recollida, penseu que és com si tinguéssiu un quadern, vale? Veus que són coses que no haureu de treballar perquè són coses que no heu treballat a classe per aprovar l'assignatura. I el que sí que és obligatori que haureu de fer part és l'autoavaluació,
que és una mica diferent de les que estàveu acostumades a fer. Alguns ja deveu haver fet emocionaris, no és exactament un emocionari. Aquí vos explica que mireu aquest vídeo, que és un Draw My Life, i associar cada cançó, o sigui, fer una llista de cançons, de 4 cançons mínim, i associar-la a un moment del trimestre. I ja està. Això és l'autoavaluació final. Mínim 4, màxim no n'hi ha. I l'únic que vols és aprovar i conformar-te en la nota de l'examen mercè de les tasques bàsiques, pots aturar el vídeo aquí. Si realment vols fer coses per pujar nota i vols obtenir la puntuació màxima, que és bastant possible, amb totes les tasques que hi ha, seguim mirant el vídeo i veuràs que explicam tot el que és el projecte obligatori. Que teniu a la majoria d'aquesta carpeta, que és el que li dona la definició de metaliteratura. Els projectes voluntaris. Hi ha 2 tipus de projectes voluntaris en aquest trimestre. Una són els que estan associats directament en els temes de selectivitat de literatura catalana, que són els primers que veurem. Jo, en el principi d'aquesta carpeta, hauré deixat una frase d'en Proust, també, sobre la creació i una cançó dels Beatles. Evidentment, tot el que està dins la web és susceptible de comentar, fins i tot els dibuixos, si vos fa ganes. Si veus que hi ha Anna Frida, en Dalí, una mà que escriu i un llibre d'on surten coses. I aquí vos explico una mica com funciona la literatura voluntària per projectes. Hi ha projectes voluntaris. Aquí vos dono la novetat de que sí que ho podeu treballar en grup o de manera individual. El que vos resulti més productiu. Penseu que tot això que ve a partir d'ara no és obligatori. Una idea interessant que vos aporta també és que el que ho feu digital podeu enregistrar algunes de les vostres creacions en vídeo. D'acord? Jo, de totes maneres, cada vegada que fem el tema, me dedicaré a explicar-vos concretament el projecte. Vale, quina és la dificultat d'aquests? Que, per exemple, si feis el projecte voluntari del modernisme, l'heu de fer durant el treball del modernisme. A no ser que m'ho consulteu i m'ho demaneu personalment. No són coses molt complicades. Per exemple, en el cas del modernisme teniu 3 lletres, 3 cançons, i vos demana que fasseu una relació entre el manifest modernista i les 3 cançons i escriure un manifest. Total, vol dir que si estem treballant el modernisme durant 2 setmanes, aquesta activitat s'ha de fer durant aquestes 2 setmanes. Perquè probablement l'únic que facem seran pràctiques de selectivitat i aquestes són activitats, pues, a no ser que m'ho notifiqueu abans. Teniu les del noucentisme, escola l'únic que vols és aprovar i conformar-te en la nota de l'examen mercè de les tasques bàsiques, pots aturar el vídeo aquí. Si realment vols fer coses per pujar nota i vols obtenir la puntuació màxima, que és bastant possible, amb totes les tasques que hi ha, seguim mirant el vídeo i veuràs que explicam tot el que és el projecte obligatori. Llavors, aquestes sí que estan temporitzades, perquè no se vos acumuli. Se'n poden fer una, se poden fer totes, se'n poden fer ràpid. No baixa nota no fer-ho, només puja. I si ho feis malament, vull dir, si no vos surt l'activitat perfecta, jo no vos penalitzaré. Sempre, de fet, encara que estigui, no sé que sigui un trunyo, que estigui mínimament ben fet, vos contaré qualque cosa, per tant, quasi val més intentar-ho i fer qualque coseta que no fer res. És a dir, com a màxim us pot pujar 0,25, però vol dir que si qualcú treu una cosa que no està perfecta, li puc pujar la meitat. I això, al final, les dècimes, a segon de batxillerat, mos compten molt. Les dècimes són molt importants. I penseu que la gent, que potser tenia un 6 en 7, tenia un 6 en 4, i haurà sortit un 6, aquestes dècimes jo les he guardades. Vol dir que aquestes dècimes de final de curs tornaran a aparèixer i vos compensarà. Per tant, penseu molt bé el tema de les dècimes i com les jugueu, perquè el tercer trimestre és la nota que realment fa mitjana i és que vos compta de bé. Els projectes que són voluntaris però que no estan temporitzats són els altres, que aquests sí que són metaliteraris, en el sentit de que no estan dins del currículum, però estan relacionades amb literatura de masses. Per exemple, teniu la part de Harry Potter, que vos dona 3 propostes. Després, aquesta és molt interessant respecte a la poesia o a la literatura més actual. De fet, aquí hi ha el tema de les finestres, que és un tema preciós. Teniu dos fragments literaris
meravellosos. Un és el poema d'en Álvaro de Campos, Tabaqueria, bueno, d'en Pessoa. Álvaro de Campos és un dels seus heterònims, ja xerrarem d'en Pessoa, i un fragment d'un conte d'en Monzó. Tots dos xerren de veure la realitat a través d'una finestra. I aquí vos explico una mica. La finestra està definida com a la metàfora de la manera en què veiem el món. Ja en xerraven Casasses, però autors com Josep Pla, Fernando Pessoa o Monzó l'han fet servir de recurs. És a dir, la finestra és un marc cap a una altra realitat. Tots veiem el món de la mateixa manera, formes part de l'altra banda, ets igual a dins la finestra que de fora. La pregunta que vos fa és, la realitat la construïm nosaltres o estem condicionats? És un espai de reflexió. Podeu dirigir aquesta activitat com vos doni la gana. Podeu utilitzar els dos fragments per donar-vos una idea, o ho podeu fer. Són activitats totalment lliures, com veus. Vos dono una idea a partir de la literatura, però vos asseguro que el tema de la finestra és molt interessant i molt xulo si vos agafeu, i aquesta la podeu fer durant qualsevol temps de curs. Ja vos dic que tant ser de Harry Potter com aquestes no estan temporitzades. Aquesta sí està temporitzada, entre cometes. Fixeu-vos, aquí xerrant del 8 de març. He decidit dedicar-ho al tema del futur per poder fer una exposició de poesia visual si mos surt bé la cosa. Jo he deixat un acròstic, que és una altra activitat que m'agrada molt. El tema dels acròstics, ja sabeu, és una paraula que forma... Bueno, és un poema que forma una paraula de forma vertical. Veig aquí que hi ha feminisme, i vos he deixat cada lletra amb un dels temes que podríem tractar en aquesta exposició de poesia visual. Però bé, aquí vos explico una mica com representaria a partir de dibuixos la història de la llengua catalana. Però, si no ho voleu fer la història de la llengua catalana, ho podeu fer en qualsevol tema literari, ho podeu fer en la monografia d'un autor, i si algú no sap dibuixar i li fa ganes fer-ho i vol fer tècnica collage amb una altra tècnica, amb imatges o un muntatge, totalment lliure. És a dir, aquí el que vull justificar és per què faig aquesta proposta i per què és important. És a dir, té el seu sentit. Aquí us explico una mica el que és la metaliteratura, que sobretot és el fet de difuminar la realitat i la ficció com passa la vida mateixa. M'agrada aquesta imatge perquè realment representa això. És a dir, fins a quin punt la literatura és real. Depèn, no? A on esborram els límits. Totes les històries parteixen de qualque banda, segurament. Jo m'agradava molt dir que els personatges eren construccions de paper personificades, no? I vos explico una mica com se treballa la carpeta metaliterària i els objectius. Els adjectius són superimportants en el sentit de que teniu els objectius de la carpeta, el que jo pretenc que arribeu amb això, vull dir, aprendre a elaborar treballs, permetre tenir millors resultats, aprendre a escriure millor, millorar moltíssim la vostra capacitat de redacció, de pensar, coses que vos ajudaran moltíssim en els textos argumentatius, a poder llegir millor. I després aquí teniu, per més INRI, perquè tingueu ben clar que serveix per qualque cosa, l'objectiu del currículum de batxiller, els objectius que vos permeten superar aquest curs i estan posats pel currículum de batxillerat. D'acord, aquests sí que són directament extrets de la conselleria i ho teniu aquí. I veureu com coincideixen bastant en els objectius que té la carpeta. Quina funció té aquesta carpeta? Perquè vosaltres deia, quina feinada, quin rotllo, però quina funció té? És molt important. La carpeta és un espai de treball on tu pots fer el teu recorregut de l'aprenentatge. I per tant, al cap i a la fi te permet superar moltes dificultats, i no només això, sinó que a vegades fer segons quin tipus de treballs molt més significatius ajudarà que en el juny no us ho hagueu d'estudiar tot d'una manera brutal. Ja sabeu que teniu els recursos per estudiar-ho, però jo, com a recomanació, vos dic que fer algun d'aquests treballs vos pot ajudar molt. Evidentment no els heu de fer tots, però teniu tots els voluntaris que vulgueu. I la presentació. Perquè és important la representació? Perquè en aquest cas ja no hi haurà dubtes en si ho podeu fer a mà o ho podeu fer digital. Podeu continuar amb la carpeta anterior, podeu fer una pàgina nova, o podeu fer a mà, o podeu fer mixta, i faré una sèrie de voluntaris, els faré a mà, alguns els faré digital, sempre que se me notifiqui.
a dins la pàgina web, està dins l'apartat de tasques extres, jo l'hi he afegit, d'acord? I només heu de clicar sobre el personatge. Si clicau sobre el personatge, que en aquest cas hi ha en Goku, perquè me feia gràcia, se vos obri directament la carpeta de metaliteratura. I bé, seguiu tenint aquestes tasques extra, que són pel·lícules, són cançons, són tasques més simples, vull dir, teniu milions de treballs voluntaris per fer. Per fer un repàs, vos record que he actualitzat, bueno, vos record si no ho vaig dir, tots els videotutorials estan actualitzats, ja els podeu trobar a dins la web, tota història de la llengua, tot el que vaig penjant, ja ho teniu tot aquí. També ho teniu en el canal de YouTube, però ho teniu tot actualitzat per si vos fes falta. I els temes d'història de la llengua també estan actualitzats, tot està penjat, que és per entregar el treball i res, crec que no mos falta res. Ja teniu tota la història de la llengua catalana i només... No, ja teniu tots els temes fins a final de curs. Simplement l'únic que he deixat sense penjar és el de literatura actual, perquè ho farem d'una manera un poc diferent, hi ha una cosa sorpresa i no ho desvetllaré i total, mos queda moltíssim per donar-lo fins en el maig i serà una cosa que farem en directe. D'acord? Penseu que, com vos dic, tot el que està dins la carpeta, dibuixos, imatges, colors, tot el que està dins la carpeta model és susceptible de comentar, qualsevol cosa que vos faci ganes. Aprofiteu aquest espai, aprofiteu la llibertat que teniu de fer això, perquè vos asseguro que no només vos ajudarà a pujar notes, sinó que vos ajudarà moltíssim a poder fer un curs brillant o manco fer un examen brillant de selectivitat, perquè moltes vegades no només funciona sabrem-nos la pregunta 7 i 8 de memòria, sinó que fins i tot en el que no vos agrada la literatura serà un punt per dir soc capaç d'anar allà i contestar sense haver-me empollat tot, i és més, a les preguntes 4, 5 o fins i tot la 3 vos ajudarà moltíssim a tenir una perspectiva molt més transversal i oberta per poder disfrutar de llegir. I penseu que si feim més de literatura és perquè la literatura sí forma part de la vida. Però bé, a poc ho anirem descobrint junts. I bé, amb això acabam el vídeo de la carpeta de meta literària. És un poc rotllo, però bueno, són 20 minuts d'explicació que podreu veure 40 vegades si que vulgueu. Dubtes, novetat, vos obriré un fòrum a la web perquè pugueu parar dubtes sobre la carpeta que en qualsevol moment pugui estar disponible i puguem compartir les respostes. I crec que res més, que això seria la novetat del segon trimestre i a poc mos veiem ja després de vacances.